quan no ressoni cap cançó i el món quedi en silenci i et perdis a l'habitació dels teus malsons. Quan ja no et quedi cap bressol que et faci sentir lliure i se't barregin els records. Quan se t'escapi el pensament de voler viure diferent, quan tinguis ganes de vessar les llàgrimes perdudes, ens trobarem a mitjanit com dues gotes d'aigua que van lliscant perdent-se en l'infinit d'un bosc que no s'acaba. Serem la llum que arriba pel matí per despertar un món adormit. Serem el crit que trenca la foscor, farem que es mogui l'aire. Quan els carrers mullats et facin mal abans que trenqui l'alba i tot et sembli molt pitjor